Doncs bon dia. Avui la missió és arribar a Puerto Cisne, que és un poble que està a 200 quilòmetres, crec, i intentarem anar fent autostop. Ara estic sortint, aniré cap al supermercat a comprar provisions pel dia, perquè no sé com anirà, i a veure si arribem. També he comprat un bitllet de barco per les 2 del matí des de Puerto Cisne, per això hem d'arribar fins allà, per anar fins a la illa de Chiloé. Anem a començar el dia, vaig ara cap al supermercat i a veure si arribem. Després ja he sortit del súper, ja tenim provisions. Ara ens anem cap al lloc a començar a fer autostop. Una mica de luxe per esmorzar. Ja estic caminant cap al lloc on em posaré a fer autostop. No sé, aquí no és gaire bon lloc. Sí que estic caminant cap allà a veure si trobo un lloc millor. Bueno, i després de caminar una estona per la carretera ja he trobat el lloc on em plantaré a fer autostop. Aquí mateix. 20 minutes later. Bueno, pues sembla ser que no hi ha molta sort allà, i és que tota l'estona els cotxes em diuen que van cap a una altra direcció, que no continuen per la carretera. Per tant, vol dir que no és un bon lloc per fer autostop, així que m'estic movent una mica més endavant de la carretera i a veure si allà em recullen més fàcil. Ara m'he posicionat aquí, a partir d'aquí ja només queda carretera, i a veure si tinc més sort. Espero que la pròxima transició que veieu sigui ja dintre el cotxe. Vale. Tercera ubicació i última, crec que on estava abans no estava gaire ben posat perquè estava en una zona d'obres i els cotxes no volien parar, crec. I llavors m'he mogut una mica més endavant, la zona d'obres ja està allà, així que ara aquí hi ha lloc per parar. I he preguntat i l'últim autobús surt a les 4, així que crec que esperaré fins a les 3 i si a les 3 encara no he aconseguit cap transport, a les 4 me n'aniré a agafar l'autobús perquè no vull perdre el bitllet de barco, que ja l'he comprat, per assegurar-me un lloc. Doncs ara m'he deixat d'un cotxe ja i m'han portat com un tros del camí. Ara estic a prop d'una intersecció que he d'agafar per anar cap amunt, així que intentaré fer autostop aquí. Si veig que no em recullen, me n'aniré caminant fins a la intersecció. Llavors allà intentaré fer un altre cop autostop cap amunt. Doncs ara m'ha recollit un senyor, el que passa que només han sigut 7 quilòmetres perquè havia d'arribar fins aquí el desvio i ara al desvio intentarem agafar un altre cotxe, que ara aquest sí que haurà de ser més llarg per anar fins al desvio de Puerto Cisne. Així que ara estic anant, m'ha deixat aquí això és la intersecció i ara estic anant cap allà que hi ha una mica de resguardo i allà esperaré el meu següent transport, que la veritat que no ha costat massa, han sigut com 20 minuts o així. Ya estem aquí. No fue antes, yo ayer no pude hacerle un asadito a los chicos que estaban de cumpleaños y cumplieron 27. Ara m'ha recollit un senyor de poble que just és del Puerto Cisne, que és el poble que estic anant, així que em va genial perquè em portarà fins allà. Ara, bueno, ella havia anat a portar la seva filla que està estudiant i de tornada al poble pues, m'ha recollit. Així que genial i ja està. He arribat a Puerto Cisne, la veritat és que m'ha recollit un home encantador i hem estat tot el viatge parlant, m'ha estat ensenyant fotos dels seus fills i de tot, i al final quan hem arribat aquí al poble ha tret una bossa que m'ha comprat en una parada benzinera i m'ha comprat com unes patates i una beguda i m'ha dit, pel viatge, no sé què. Superguai, molt bé, molt bé. La veritat és que estic tenint un munt de sort aquí, m'estic trobant amb gent molt bona per aquí, aquestes zones de Xile. Ara he aconseguit agafar una mica d'internet i he vist que m'ha autoritzat el meu telèfon per tenir cobertura, així que ja que tinc unes hores mortes a aquest poble, vaig intentar buscar una SIM o alguna cosa perquè la meva no funciona, no sé si me l'han bloquejada o alguna cosa, i a veure si aconsegueixo tenir internet ja. Ara són les 5 de la tarda i el barco surt a les 2 del matí. Sí, encara em queden unes quantes hores per aquí.
sé que el barco ja ha arribat, està tothom recollint i ens anem a veure si pugem. Són la 1:30 del matí. Ja m'han validat el tiquet, estem pujant dintre el barco. I ara ja estic al meu seient, així que em posaré a dormir i fins demà. Bon dia, he passat una mala nit però tampoc boníssima. He aconseguit dormir una estona i res, crec que anem amb retard perquè diuen que fa mal temps o alguna cosa així. No ho sé, em va pregar amb bastantes onades i el barco es mou bastant, està com s'inclina bastant així. Sort que no em marejo. I ara, en vistes que el viatge s'està allargant, aquest barco té dutxes, així que em vaig a fer una dutxa i així almenys estaré més còmode. La veritat, que un luxe, això de dutxar-se aquí en un barco. Estic com nou. I res, i ara crec que ja tocarà dinar, perquè ja van passant les hores. No avancem massa, crec que arribarem bastant tard i al final he reservat un hotel i no sé si perdré la nit perquè clar, si tardem tant potser és que arribem al dia següent i no sé. Bueno, vaig a menjar alguna cosa. Doncs ja m'he preparat el dinar. Ara mentre dinava hi ha un nen que ha tret la pota. Així que se m'han passat les ganes de dinar. Sembla que finalment hem arribat, són les 10 de la nit, el súper ja m'ha tancat, així que no sé, hauré de trobar alguna cosa per comprar i a veure què sopo. Bueno, per fi hem arribat 5 hores tard. I per rematar està plovent. Quina mandra de vida. Vale, doncs ara he trobat aquest súper obert i he comprat un munt de provisions. Em vaig cap al hostel i a cuinar-me alguna cosa per sopar. I també he comprat per demà perquè com no tinc clar el que faré ni quina hora hauré de marxar, ja he comprat menjar i em prepararé alguna cosa i m'ho deixaré fet. Així si demà hem de marxar corrent ja tindré menjar per passar el dia. Bueno, doncs m'estic preparant el sopar. Estic cuinant una mica de carn i posaré això. I faré una mica de revuelto d'ous, a veure què tal queda. Que per cert, abans estava calentant l'oli i se m'ha encès i m'ha fet una flama com d'1 metre. Sort que ho he apartat ràpid, sort que si no. Doncs ja estic per dormir, ara em quedaré mirant una mica a veure què faig demà, el temps i tot, perquè crec que plou per aquí. Així que no sé molt bé si em mouré o em quedaré o què faré. Sí que vaig a planejar una mica, però a vosaltres us deixo ja, així que bona nit i fins demà.